Pensem que el Nàstic és un gran club, un club gran, però en canvi també té dèficit de desfibriladors per aquest motiu, perquè és un club gran. Té moltes dependències, té molts camps, distàncies molt llargues, hi ha un pavelló i entenem que no perquè sigui el Nàstic, qualsevol club que hi hagi unes distàncies que no siguin prudencials, que siguin llargues, pensant en la vida dels federats, en la vida de les persones, crec que hem de facilitar per posar-los un desfibrilador, ja dic, encara que en tinguin un a l'estadi, no en tenen cap en el camp d'entrenos, que estan bastant lluny. Per tant, crec que és bo que en tinguin un al camp d'entrenos, que és on hi ha la fàbrica de futbolistes. Nosaltres estem molt contents, no? Vull agrair a la Federació Catalana de Futbol i al seu president, el Joan Soteres, que el Nàstic sigui el primer club que avui rebi els DEA aquí a Tarragona i bé, jo crec que és un pas endavant i una molt bona iniciativa per part de la Federació perquè tot el que sigui millorar el tema sanitari, la seguretat de tots els xavals que juguen al futbol base i que estan per les instal·lacions esportives de les ciutats que estiguin bé i protegits d'alguna forma i que doni una mica de tranquil·litat, no? Tant vaig als camps de primera línia com els de quarta línia. Si hi ha un de segon hi vaig, i a la campanya aquesta no té categories, sinó que l'única categoria que hi ha és la salut de tothom i salvar vides. Per això tantes vides van salvar un camp de quarta com un camp de primera divisió. Nosaltres, des de la federació, el que hem de fer és estar al costat de tots els clubs de Catalunya, sobretot al costat dels petits, perquè són els que més necessitat tenen. I per tant, sempre estarem al costat del futbol català. Molt bé, crec que és molt positiu perquè qualsevol cosa que passés o passés en qualsevol jugador o espectador és una millora molt bona. I ojalà no s'hagi de fer servir mai, clar. Millor qui sigui, però com no serveixi millor. Poder disposar d'un desfibrilador, esperem no utilitzar-lo mai, però si mai hi ha alguna lesió, hi ha algun noi que pateixi alguna taquicàrdia, alguna cosa, tindre-la a prop, això és un avantatge. Els clubs, pensem que aquí realment trobem els presidents de clubs, parlem amb els presidents de juntes directives, en algun cas amb els alcaldes, en algun cas amb els coordinadors, tots són gent de club, estan molt contents i per un motiu important, perquè aquí avui l'únic que fem és anar vetllem per la salut de tots els que treballen en aquesta instal·lació, no? I un DEA, un desfibrilador que sigui sense cost, a més, és molt important perquè amb l'aparat, amb el desfibrilador, l'únic que estem fent és intentar salvar vides de gent que ojalà no es faci servir, però si s'ha de fer servir, doncs l'important és que s'hagi fet el curset, se sàpiga fer servir i puguem salvar una vida. Home, és una campanya, jo crec, molt important perquè dins del món de l'esport, com tot és sapigut, hi ha una sèrie de valors, com és l'educació, el respecte, l'esportivitat, la vida saludable, però evidentment a vegades hi ha aquests ensurts que a ningú li agrada trobar-se i comptar amb aquests sistemes de poder assistir així immediatament a un jugador o un esportista que pateixi algun mal en algun moment determinat és superimportant, jo crec.